Hola a tots els elefants. Anem a donar una sessió de mindfulness que sé que vos agrada molt, ¿vale? Per això tindrem que sentar-nos en l'estoreta, on puga ser, ¿vale? L'important és que estem o en una cadira, o al sofà, o a l'estoreta, a terra, que estem còmodes, ¿vale? Ja sabeu que teniu que posar-vos en la posició de flor de loto. Si esteu en una cadira, els peus tenen que estar tocant terra. La llengua té que estar al paladar, ja sabeu, i no podem estar aixina, tenim que estar rectes, ben col·locats, ¿vale? Les postures de les mans, ja sabeu, els sutras, podem estar aixina, ¿vale? Ja conegueu que n'hi ha moltes tipus de sutras que podeu utilitzar. A mi la que més m'agrada és la de posar les manetes als genolls. Què anem a fer ara? Lo següent. Primer ens assentem. Vinga, va, que vos dono un poquet de temps. Que vos estic mirant, que des d'ací jo controle tot. Ja? Vale. Què anem a fer ara? Anem a escoltar el so del conquer, que així el tinc, ¿vale? I només tenim que respirar. Inspirar. Expirar. Inspirar. A veure. Expirar. Què toca ara? Inspirar. Vinga. Expirar. També podem fer-ho a soles amb el nas. Vinga. Que sé que no ho estàs fent. Vinga. ¿Vale? Això és el que tindrem que fer. Així que preparats, llistos i ja. Tanqueu els ulls i escolteu. Inspirem i expirem, sense pressa, d'una manera natural. Notem com la nostra respiració entra pel nas. Pot ser que entri un poquet més fred. Anem a veure. Pues sí, a mi me pareix que sí. I a vosaltres? Anem a veure. I és més calentet. Continuen respirant amb els ulls tancats i escoltem el so. I quan s'acaba el so, obrirem els ulls. Namaste. Ho he passat bé?
Continuen respirant un poquet. I ja poden fer el que vulguin, poden jugar, però sempre amb tranquil·litat. I de tant en quant, no vos oblideu de respirar. Adeu, elefants, adeu, conillets.